Canta a partir d'ara. És festa, és foc, música, pólvora, bellesa i tradició. Vestit de saragüell des del balcó de l'Ajuntament d'Alacant, Josep Àngel Pons Soda, el presentador alacantí de Canal 9, marca l'inici de les fogueres de Sant Joan declarades d'interès turístic internacional. Cal vindre a Alacant en fogueres per a disfrutar de la millor terra del món i de la festa més hermosa, ni més ni menys. Hemos dado ya ese pistoletazo de salida que estábamos esperando con el magnífico pregón que hemos podido escuchar. Un acte lúdic i festiu que els foguerers viuen intensament. Els alacantins donen la benvinguda a les seues festes grans. Estamos esperando todo el año que llegue el día del pregón. En mi familia venimos todos, de siempre, desde pequeñitos. Esto se viu intensament des d'allà. La dolçaina i el tabalet ja sonen pels carrers d'Alacant. Para nosotras va a ser un año muy especial, el 2010. Yo creo que lo vamos a recordar toda la vida. La pròxima cita esta vesprada amb l'entrada de bandes i comissions.